Tot va començar al matí que el Joaquim per Arnau va desaparèixer. Aquell dia va coincidir esmorzant amb la Judit i l'Adriana. Sabem que estaven en litigis perquè ell els reclamava diners que elles havien aconseguit gràcies a l'adaptació teatral d'una novel·la seva. Algú amb tants diners i trajectòria no hauria de demanar diners a gent que està començant. Així que aquell matí el van enverinar. Sense saber-ho, el mateix Enric els va facilitar el verí. Inodor i amb un regust dolç. L'etilenglicol, més conegut com anticongelant. Així, es quedarien tots els diners generats per l'adaptació teatral. I, a més, els hi sortirien moltes més actuacions arrel de la mort de l'autor. Aquesta és una de les hipòtesis que he contemplat, però no crec que sigui certa. Aquell dia, el Joaquim va discutir un cop més amb les actrius pels royalties. Però va marxar abans del compte, perquè havia quedat amb el Joan Massip. El Joaquim volia veure el bancal de parers pel qual sempre discutien i el Joan li va repetir, per enèsima vegada, que el punyetero bancal era seu. Després de que el Joan aguantés un cop més els comentaris del Joaquim, li va disparar i el va enterrar allà mateix, entre els parers. Ah, ho sabia! Per fi s'acabarien els rumors al poble sobre de qui era aquell tros de terra. Però això no és el que va passar. Perquè ni un tros de terra ni l'amor d'una dona podrien acabar amb el codi d'honor de dos amics de tota la vida. I aleshores? Després d'esmorzar amb les actrius i d'anar a veure el bancal del Joan, el Joaquim va fer una mica de compra. En tornar a la masia, l'Enric va discutir amb ell perquè havia comprat productes molt envasats i els duia tots en bosses de plàstic no reciclables. No! En un atac de consciència planetària, l'Enric li va posar una bossa de plàstic al cap, el va escanyar i un cop mort va desfer el cadàver amb sosa càustica. Ah, per això no ens va deixar entrar al lavabo. Efectivament, però la llista de sospitosos no s'acaba aquí.